de sempre que han fet malalts als governs amb tanta corrupció, així que anem a parlar-los, els estem parlant en un altre llenguatge i este és el primer, el de les primàries, per encoratjar-los a participar i a creure una altra vegada en la política i en els seus representants. Per això Compromís trobo que ha encetat este camí que l'altre dia me va agradar molt quan ho qualificava un diari que era entre el somriure i la rebel·lia per aquestes eleccions europees, trobo que és molt adient de tot el que ens estem trobant així. El pressupost europeu són 100.000 milions d'euros. Només amb el que es defrauda legalment via paradisos fiscals són 100.000 milions d'euros. Però és que només amb la tasa Tobin sobre 11 països que es va aprovar l'any passat s'estarien recollint al voltant de 50.000 milions d'euros. I només amb la corrupció que ha reconegut la Unió Europea, el cost de la corrupció que ha reconegut la Unió Europea, s'estarien posant en circulació 120.000 milions d'euros. Per tant, el tema va molt més enllà de mesures concretes, que és evident que s'han d'articular, sinó que ens hem de plantejar les coses d'una altra manera. I l'alternativa al que tenim no pot ser Marine Le Pen ni coses paregudes, perquè això és anar cap arrere. Nosaltres hem d'anar cap avant i hem d'anar cap a polítiques alternatives en lo social, en lo econòmic i també en la qüestió que suposo que entrarem després. Crec que també hi ha dos elements fonamentals lligat també al que jo deia abans de l'economia sostenible, que és l'agricultura sostenible, esta agricultura de proximitat, esta agricultura localitzada, esta agricultura de lo xicotet, no de lo gran, que això a nosaltres ens farà un favor important. I després l'altra qüestió, que és el corredor mediterrani, ser capaços de passar de les paraules als fets d'una vegada i que no siguin aquests eterns projectes que així en València coneixem bé, que s'eternitzen en el temps i que mai es concreten. S'ha creat una cultura europea i molta gent sempre m'ho ha dit, si les empreses que estan en el nord, en la forma de fer les coses, amb les qualitats que teniu vosaltres al sud, la forma de viure, el vostre oratge, les vostres platges, podria ser una simbiosi perfecta, no? I jo crec que d'això també tracta un poquet Europa, no? És vendre també les nostres qualitats, no? I no vendre les qualitats a curt termini i de les fetes, com ha fet el PP en Ciutats de la Llum i amb altres mostres que hem patit en la província d'Alacant, no? Com ja sap que crec que en Alcoy, no? Bueno, i a tot el País Valencià, evidentment, no? Aleshores jo crec que és una forma molt clara, no? Saber vendre un poquet el que és el País Valencià i crec que tenim tots els recursos per a poder ser un país molt fort i atraure moltes empreses d'altres puestos. Sí que tenim que apostar per la nostra qualitat dels productes. En això sí que és molt competitiu i per això hi ha que adaptar als minifundis, que és el que normalment en el País Valencià tenim que són minifundistes, adaptar-los en polítiques que siguin més noves en temes de merchandising, en noves de formació, que ara tindre un màrqueting molt millor en aspectes per a poder vendre productes i sobretot renovar el nostre camp, fer-lo més competitiu si cal, no? I aquesta faceta també hi ha que treballar-la, no? La renovació del nostre camp també en aspectes més competitius que ara al mercat, no? Perquè desgraciadament tenim que competir en un mercat que cada volta s'ofega més. Jo crec que quan anem a Europa el que hauríem de demanar és una auditoria per avaluar el dèficit tarifari, perquè no és possible que així al nostre país estiguem pagant per coses que ningú no ha verificat. I en la tele és que el dèficit tarifari s'ha de pagar, però aquest dèficit d'on ve, aquest dèficit què és i aquest dèficit qui ho ha verificat. Ens ho fiquen en la factura, el paguem i si no el paguem se quedem sense llum i se quedem en una situació com la que ha comentat, en una situació dantesca en el nostre país, de que n'hi ha moltes famílies que no tenen per a poder pagar la llum, sobretot en els mesos d'hivern. És evident que ja és que una veu d'una dona en el Parlament Europeu serà important, perquè si no les polítiques es fan a esquenes de nosaltres. I jo crec que així ja estic demostrant que estant jo les propostes dels meus companys van en un altre sentit, perquè ja és el segon debat que fem i ja se fica damunt de la taula el paper de la dona i que les polítiques han d'anar enfocades a les dones perquè són les majors perjudicades en esta crisi econòmica i social que estem patint. Jo crec que nosaltres hem d'impulsar un pacte europeu contra la pobresa. La pobresa està generant unes forces de marginació brutals a tots els països d'Europa. No és una qüestió només del sud, així és molt més visible.
Sí, a Portugal, a Grècia, però no, Itàlia, però també, això també està passant en altres països. Podeu veure en YouTube moltes imatges de manifestacions i de situacions absolutament lamentables en Alemanya, per parlar d'on està la senyora Merkel. Per tant, quin és el poder real del Parlament Europeu? Què podrem fer nosaltres en el Parlament Europeu? En aquests moments el Parlament Europeu aprova o condemna o dona suport o pacta les iniciatives que venen de la Comissió. La Comissió Europea, que és la que realment té el poder ahí, se tindrà que triar després de l'elecció del Parlament Europeu. En altres eleccions passades la Comissió ha tingut algun veto per part del Parlament. Depenent de com quede, de la força que nosaltres li direm al canvi, i que, com ha dit Julià, ja hem vist que la democràcia per ahir tendeix més a pactar a la baixa que a enfrontar-se, nosaltres podrem contribuir a vetar aquestes polítiques i a partir d'ahí se pot crear un sisma important per a poder modificar aquestes polítiques europees. És a dir, tenim que contemplar què és el que està passant dins de les fronteres de la Unió Europea, per què l'exclusió està creixent, per què en països com per exemple Alemanya actualment l'escletxa social entre els salaris més alts i els més baixos és la més alta de la Unió Europea, per què tenim grans bolses de pobresa en tot el nostre territori, per què s'està donant actualment una feminització de la pobresa, perquè clar, abans de la crisi nosaltres parlàvem de que en els propers anys seria el moment de la feminització de la política, de l'economia. Això sembla que no ve, però el que tenim és una feminització de la pobresa que està en augment. Contra això tindrem que lluitar. Però al mateix temps que tenim que acabar les desigualtats que n'hi ha internament dins de la Unió Europea, també hem de tindre en compte que la Unió Europea, com ha comentat Jordi, si es mirem en un mapa del món, realment la nostra situació comparativa amb molts altres territoris és molt millor. I tindríem nosaltres que demostrar la nostra solidaritat en polítiques actives per a la integració dels països menys afavorits i, des de luego, canviar el xip en el que hem funcionat per part de molta gent d'intentar configurar Europa com una fortalesa, la fortalesa Europa que se blinda front a gent de color d'altres pintes que ve d'altres mons i que no és una gent desitjable. No, Europa té que ser un espai de multiculturalitat, un espai d'integració i un espai projectat cap a fora.